feu vosaltres, eh? Us feu una mica i ja està. Vinga, va, amunt. Ben finetes, com a l'assaig, eh? Vinga, va. Són engralles. Els castellers de Vilafranca aposten per la Torre de Vuit sense folre, un castell molt important, un castell que enguany és un dels que més puntua el concurs. Per tant, qui sigui capaç de fer-lo tindrà molt de guanyat. I això ho saben bé totes les colles i ho saben bé els castellers de Vilafranca. L'han treballat a l'assaig, fins i tot l'han arribat a descarregar en silenci, però amb constància. Ja el van carregar fa 2 anys, avui toca descarregar-lo. Només ells han estat capaç de descarregar aquest castell aquí. Va ser el 2012. I atenció, perquè estan a punt d'entrar ja al pis de dosos d'aquesta Torre de Vuit sense folre dels Verds. Un castell que no comença gairebé fins que l'aixecador no és col·locat i, per tant, acabarem veient si realment aquest castell doncs, es aconsegueix descarregar. El castell, de moment, presenta una factura perfecta. Eh? Aquí comença la feina, la canalla ja és tot a dalt, l'escassolet a punt de col·locar-se, és el castell de vidre, és un castell que es pot trencar en qualsevol moment, és un castell que no perdona cap moviment, i això ho saben bé els castellers de Vilafranca, els Verds, que tenen ja la cassoleta col·locada, enxaneta a l'alçada del pis de dosos. Moment molt important pel concurs i pels castellers de Vilafranca. La tenen, la fan, la carreguen, som-hi, aleta! Sí! Torre de 8 sense porra, carregada dels castellers de Vilafranca, però és que l'han de descarregar. Això ja ho vam veure per Festa Major i avui toca tornar-la a descarregar. Com la treballen terços i quarts, i s'acaba trencant. No avisa i és molt complicat descarregar aquest castell. Una llàstima, una lliçó de coratge dels castellers de Vilafranca. Han aconseguit carregar a la Torre de Boineta, però la baixada ha estat duríssima, indefensable. Tan bé que s'havia carregat, però, Sí. La sensació era bona, la mida era bona, la sensació que ha donat era bona, el ritme de la canalla era bo. Sí, però jo penso que ha estat potser una mica, un pèl lentet, ara per buscar. Clar, és que és un castell que va tant a l'extrem que qualsevol detallet, no? Possiblement ha estat un pèl lentet, d'alguna manera, però sí que és veritat que s'ha carregat bé. Ara, esclar, en el moment de la sortida, clar, aquí és que la torre té el moment de l'entrada i el moment de la sortida són duríssims, tots dos, són dues punyalades que et cauen. I aleshores la sortida sí que allà... Les dues motxilles de cotxador i enxaneta sobre els dosos, penseu que són tan petits, no?, que doncs els afecten molt aquestes sortides. Ara ho veurem aquí a la repetició. Aquí es col·loca l'aixecador, que el castell aquí tenia aparentment bona mida, tot i que veiem que els terços ja estaven començant a estirar-se una mica i treballant una mica. Aquí travessa i és aquí, primera motxilla de sortida, i ara quan va sortir l'altra, doncs això... Hi ha aquesta batzegada típica i veurem doncs, com a nivell de quarts passen aquesta hòstia els terços i els terços finalment sí, són els que acaben trencant el castell. Són castells molt fràgils, són castells molt delicats, ho hem vist, i al final l'estadística ens segueix donant la raó amb aquests castells. Exacte, eh? I ara caldrà estar molt atent de si hi ha hagut... O sigui, de com ha estat la caiguda, primer, evidentment, perquè no s'hagi fet mal ningú, això és la primera preocupació, i a partir d'aquí, veure Vilafranca... Mireu les cares dels terços, aquí com s'estira, veiem, doncs això, el casteller que porta el mocador, el mata, s'està estirant al màxim, i aquí al final... La motxilla de sortida de l'enxaneta, allà hi ha rebregat, allà ha estat una primera rebregada ja molt forta, i que ha fet que el castell ja pràcticament quedés en una posició ja molt indefensable. Això què vol dir? Que els castellers de Vilafranca estaran obligats a descarregar el 4 de 10 en folre i manilla si no han tingut cap baixa en tercera ronda. És el tercer castell que ells tenien previst portar a plaça. Per tant, torna camí de fer la mateixa actuació que van fer just fa 2 anys. Aquella explotació els va servir per guanyar el concurs, però avui potser el concurs estarà... No sé si amb aquests 3 castells n'hi haurà prou. Aquest ha estat un moment crucial, eh? És un concurs que, evidentment, cada moment està sent crucial. Mira el David Miret, que la parava segons. Però, clar, primer, tenint en compte allò que hem comentat al principi, que Vilafranca ve justeta de canalla, amunt justeta de canalla, per tant... No podrà fer combinacions. És important veure com afecten les caigudes. Això i la falta de gama, no?